A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, ha confirmat que l'Ajuntament hi està treballant per fer possible la construcció del nou hospital als terrenys que l'Ajuntament va adquirir al pla parcial del camí de Roquetes. Jordan ha explicat que, tot i que els terrenys es consideren inundables, hi ha una escletxa al nou reglament de flux preferent i que caldrà l'aval de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre i de l'Agència Catalana de l'Aigua. I per tant, com sempre vam dir des de l'Ajuntament, el que farem serà treballar al màxim per a que realment puguen ser finalment factibles, perquè quan se van comprar és evident que s'ha demostrat que no ho eren i per tant són els canvis actuals que ho poden facilitar. I estem treballant ja en aquesta intenció. Esperem que finalment la mateixa Che com l'ACA acaben donant este vistiplau i per tant que d'aquesta manera poguéssim, no, finalment cedir aquests terrenys al Departament de Salut per a que realment aquest projecte, no, d'aquest nou hospital sigui una realitat. Jordan ha remarcat que l'Ajuntament, la Che i l'ACA estan treballant conjuntament per intentar desbloquejar la situació. Però l'alcalde també ha admès que s'estudiaran altres possibles ubicacions si finalment els terrenys no es consideren aptes per a l'hospital. Ja que ara tenim aquests terrenys i s'ha obert la possibilitat d'intentar aconseguir que aquests terrenys siguin viables i, per tant, aquest és l'objectiu prioritari i, evidentment, en cas de que això no fos possible perquè finalment l'ACA o la Che mos digués que no, no hi hauria cap altre remei que buscar un pla B. Però jo vull ser caut i, per tant, de moment, ja com vaig anunciar el seu dia, treballarem per a intentar que aquests terrenys que ja els tenim siguin possibles, no, per a fer el nou hospital. Jordan ha dit que ja s'han iniciat els tràmits per demanar que la ciutat de Tortosa entri en el règim especial del domini públic hidràulic, uns tràmits que poden allargar-se alguns mesos. Evidentment, aquests informes són uns informes que s'han de presentar de manera molt completa, explicats, no, per què demanem aquesta integració dins del règim especial i ja vam incoar l'expedient per part de l'Ajuntament i estem en aquest procés d'elaboració, però no només elaboració, perquè després això ha de rebre el vistiplau tant de la Generalitat com de la Che, per tant estem parlant de que se tardarà mesos en que finalment hi hagi una resposta sobre la seva viabilitat. L'alcalde també ha conclòs que el govern anterior va adquirir uns terrenys quan la normativa no permetia fer-hi un hospital. Bueno, jo crec que és evident, no?, que se van comprar uns terrenys amb la finalitat de construir un hospital que en aquell moment la normativa no ho permetia. De fet, ara encara no ho permet, perquè si ara volguéssim començar a construir l'hospital no podríem, és que no el podem ni entregar o cedir a la Generalitat, que és qui ha de fer l'hospital. Per tant, és evident que quan se van comprar no eren viables. Això ho hem vist a posteriori i, és més, el propi Ajuntament va presentar després unes al·legacions a nivell estatal per a que se fessin uns canvis a nivell del domini hidràulic nacional, d'aquest reglament, i si es demanaven aquests canvis era perquè era evident que no es podia fer.